dia 10 de juny, segon dijous de mes, també dediquem la nostra lectura a les persones refugiades i migrades per commemorar que el diumenge dia 20 és el Dia Internacional que se'ls hi dedica. Ho fem així dins del programa de Sabadell amb el Dia Mundial de les Persones Refugiades. Encara més de 80 milions de persones en el món fugen dels seus països d'origen perquè han de marxar, perquè hi ha conflictes i el que volen és viure en un lloc de forma digna. Moltes gràcies a tots per ser aquí en aquesta taula rodona sobre la salut mental en les persones refugiades. És un acte que no és un acte aïllat, que forma part d'un programa d'actes més extens impulsat de forma conjunta des de l'Ajuntament i des d'entitats del tercer sector, entitats de cooperació com les que tindrem aquesta tarda en aquesta xerrada. O sea, realmente una persona, lo que después de haber pasado tanto estrés, sentir un abrazo cálido y desinteresado después de tanto sufrimiento realmente es lo que necesita. Entenem perfectament que els projectes de cooperació s'han de cobrir les necessitats bàsiques des d'un inici i no es pot anar a tot. Però la idea seria que, com ara amb el projecte de l'agermanament, que hem incorporat la perspectiva de gènere i totes aquestes coses, incorporar també una altra mirada de la salut mental. Cada un de nosaltres té un paper en això, que és el poder mirar una persona com una persona, cara a cara, sense racisme, sense idees preconcebudes i acollint aquestes persones, perquè al final el procés burocràtic s'acabarà resolent d'una manera o d'una altra al cap d'un temps, però aquestes persones mentrestant estan vivint aquí. L'objectiu principal és que tothom pugui conèixer la realitat que viuen aquestes persones i ho vegin com si ells estiguessin parlant amb aquestes persones. Saps? Que fos com molt proper, que poguessin conèixer la realitat d'aquesta gent des d'un punt així superfamiliar. Son las personas las que quieren ayudar al pueblo saharaui y no los gobiernos. Eso es lo que está pasando, lo que pasa con los voluntarios desde 1975 y lo que está pasando a día de hoy. De hecho, lo que está pasando en esta sala hoy es eso. Son las personas las que se interesan por lo que está pasando y así también les ayudamos, dando visibilidad. Cada any pensem en reforçar aquesta diada, aquesta commemoració, perquè cada cop la cosa va més en sèrio.
cada cop és més greu. 60% de les persones tan sols van ser acollides a 10 països en el món. Durant el 2019, o sigui, els països principalment, els països empobrits o els països del sud global, o sigui, són els que acullen el 85% de les persones refugiades. Acabar donant-vos les gràcies a entitats com CEAR, entitats com TAC, entitats com l'ESCAI, entitats com la Lliga dels Drets dels Pobles, com l'Associació de l'Àfrica Negra per la feina que feu a la nostra ciutat. Però nosaltres com a govern municipal no podem mirar cap a una altra banda, no podem fer que res no passa i jo estic també orgullosa de que Sabadell sigui una ciutat d'acollida tal com posa una pancarta que tenim a la façana de l'Ajuntament.